Mercà de Cançons és ben viu. Heu pogut sentir cançons de tota mena, cançons alegres, cançons melangioses, cançons d'amoretes, cançons de festa, de tota mena. Ara, vosaltres heu estat uns grans consumidors, uns molt bons consumidors, per tant, ja podeu anar a dormir tranquils. Tinguem, doncs, tots molt bona nit. Es hora de
gràcies per haver vingut, tot i que jugava al Catalunya-Brasil. Dic molt a favor vostre això avui. Bé, també si haguéssiu anat també estat bé, A veure, voldríem d'entrada agrair molt tota la col·laboració que hi ha hagut de tothom, de tota la gent de la coral, evidentment, tots i cadascú de la gent que ha cantat sols i de tots els altres, per la feina que hem fet. Evidentment, del Bar Kessia i de tots els músics que per fi, després de molts anys d'intentar fer alguna cosa conjuntament, doncs hem pogut fer aquest muntatge, aquest espectacle, que no sabem ben bé què és, però realment ens ha agradat molt de fer. I bé, i també agrair la col·laboració dels X. Ho sou? Preparats?